Dia i bona hora. Avui agafa el sol i també. Cuidado el dit, baixa el dit. Aquest trou-lo. La cartera sí, te la guardo para hacerte el carro. Moviment de Catalunya. Son los amantes de Manu. Vinga, va. Hola, nois. Hola, porcs. Digueu-me com esteu. I les vostres amistats com van. Farem el possible per ser bons amics. Hola, porcs. Digueu-me com esteu. Hola, ases. Digueu-me com esteu. I les vostres amistats com van. Farem el possible per ser bons amics. Hola, ases. Digueu-me com esteu. Bonjour, bonjour. ¿Va bien el viaje? Bien. 9 o 10. 10, Ai, mira, està ple de rodes. Saca el dedo delante. Saca el dedo. Sí, ahora ya se ha salido. Ahora. Ya. Muy bien. Ya está. Al revés. Sí, agafa'l. Joan, ja poses el 4 ja? Vale, vamos. 0-0. Vale.
Ouais, le week-end. Ahora tiene que buscarlo, ahora. Ahora, que va de cara. Els que havien de sortir, surten. No s'ha escapat pas algun. Que si dejes de enviar-lo, no poder fer más. Cuida't, són les reines! Vinga, no són les reines d'Espanya! Mim! Són les Si algun dia d'anar al lavabo, n'hi ha uns aquí, El secretariat, sales de reunions, el Consell el fem dins de la sala de presidents, la gent es pot i després tinc el Bureu del secretari general i el Bureu dels adjunts. I a dalt tenim tot l'administratiu, la comptabilitat, l'urbanisme, tot l'estat. Gracias.
Que la fem així per caure el cul. Us de vos acollir avui. El sol és una mica aquí, però un pas massa mal al cap és una mica cobert, però en fi, tot irà bé. Me'n vaig primer a parlar una mica en francès, perquè hi ha bastant de francesos també que són aquí, i hem de pensar que en Joan me va dir que faria la traducció. En Joan m'ha dit fer la traducció, jo. Benvinguts a Arles. En aquest dia de joia, Arles continuem a acabar el remenament començat el 2 d'abril de l'any passat a Cubelles. Bienvenue à Arles en ce jour de joie, où Cubelles à Arles vont finir ce jumelage commencé en avril, le 2 avril à Cubelles. Je voudrais remercier M. Xavier Robert, conseiller commercial du Garraf, pour nous accompagner. Merci aux personnalités catalanes du Sud et du Nord. Gràcies al senyor Xavier Robert, conseller comarcal del Garraf, per el seu acompanyament. Regretem l'absència del senyor Galinier, delegat de la CEE, retingut per raisons familiars. Nous regrettons l'absence de M. Galinier, délégué de la CEE, retenu pour des raisons familiales. Nous regrettons aussi le fâcheux contretemps qui a immobilisé l'abbé Astruc de 86 ans. On ne fait pas ce que l'on veut. A bientôt de vous voir, meilleur de santé. Regretem molt la vinguda del mossèn, però per no més grans no podem fer el molt. Après les actes protocolaires, un apéritif vous sera offert et la Cobla Canigou vous fera danser la danse de l'amitié, la sardana. Després dels actes protocolars hi haurà un aperitiu que serà ofert sota aquests arbres allà dalt i la Cobla Canigou que tenim aquí us interpretarà sardanes, que és la ball de l'amistat. Després del rapell, l'alegria vos oferirà el repertori internacional. Són aquests catalans i catalanes que us han acollit a l'entrada. Je ne le dis pas en français, vous le connaissez. A 17h30 visitarem l'altar de Sant Antoni Ascendent, que són els nostres patrons i els vostres de Cubelles, vist que aquest agermanament és fet dins d'aquest interès. Els orgues d'Arles vos tocaran els goig dels sants, us distribuirem a cada un goig dels sants que vos servirà de record, i els que voldran cantar, podran cantar. Podem pas restar insensibles en el coratge i la determinació de 3 covellens que se'n van arribar d'un instant a l'altre després d'haver percorregut més de 300 quilòmetres a peu per reliar Cubelles-Arles, en Cuscó Josep, en Gómez Ramon i en Batlló Lui. I pels de sostenir dins de les darreres caminades, 4 adolescents els han retrobats a Massanet. Una prova d'amistat de la part d'en Figueres Julien, d'en Marcel Rocà, d'en Bosage Louis i d'en Louis Doboulou, per sortir l'altre nom. Je ne peux pas rester insensible au courage et à la détermination de 3 covellens qui vont nous arriver d'un instant à l'autre. Après avoir parcouru plus de 300 km à pied pour relier Cubelles à Arles. Ces 3 marcheurs s'appellent Cuscó Joseph, Gómez Ramon et Batlló Louis. Et pour les soutenir dans leurs dernières enjambées, 4 Arlésiens les ont rejoints à Massanet, une très belle preuve d'amitié. Julien Figuer, Marcel Rocà, d'un groupe de cyclistes de Cubelles, et un cœur qu'ils feront la rentrée dans ce magnifique parc. Hi ha també la gent que fa partir de la pedala, no sé si entreu com ho diu, però ho he dit. Hi ha una colla dels banys que han anat a les hores vendes, com ja sabeu, al Bolú, i se'n van arribar d'un moment a l'altre. Avui que... Aquesta és la 4a vegada que com a representant de l'Ajuntament de Cubelles vinc a Arles. Anteriorment ja hi havia estat un parell de vegades més fent turisme i puc dir amb tota sinceritat que m'hi trobo com a casa meva. I això gràcies a persones com l'Albert Costa, l'Alexis Prats i les seves gentils esposes que m'honoren amb la seva amistat. I també noms com els d'Amador o Raimon Felip ja en són familiars i existeix un corrent de cordialitat entre tots ells i els covellencs que ens han acompanyat en els anteriors viatges a Arles i que avui són una altra vegada aquí. Penso que si el lligam comú que Cubelles i Arles tenen
amb Sant Antoni i Sant Senent no hagués existit, n'hauríem d'haver inventat una altra perquè aquestes dues viles s'agermanessin, ja que és evident que ens entenem perfectament. I no ho dic pas solament per l'idioma, senyor Prats. Però potser en una data tan històrica per nosaltres com la d'avui, convé explicar que aquest agermanament es produeix perquè Cubelles, que té un tarannà obert d'acord amb el seu caràcter de poble mediterrani, tenia la intenció de germanar-se amb alguna població de característiques semblants en quant al nombre d'habitants i, si fos possible, que tingués quelcom en comú. Vam pensar i triar Arles perquè aquí és on hi ha enterrats Sant Antoni i Sant Senent, protectors de l'agricultura que foren elegits copatrons d'aquesta vila, com també ho passaren a ser de Cubelles a finals del segle XVII. Per aquest motiu, els cubellencs es determinaren a demanar relíquies dels dos sants a l'abat de Santa Maria d'Arles, i aquestes van arribar a Cubelles el dia 1 d'abril de 1782, on encara resten a l'església parroquial. Ara, segles després d'aquell fet, Arles i Cubelles es tornen a relacionar per establir una amistat que desitgem que sigui perenne i que es vagi renovant de generació en generació. Esperem que aquest acte d'avui, jo penso que a part del protocol ho fem amb el cor, ens porti una sèrie d'activitats i d'intercanvis que enriqueixin culturalment les dues viles i que fomentin el seu progrés en altres àmbits, amb el màxim de participació possible dels seus ciutadans. En aquest sentit, estic molt content per la bonica iniciativa, com ha dit molt bé el senyor Prats, que han tingut dues persones de Cubelles, Ramon Gómez i Josep Buscó, i un amic seu de Sitges, en Lluís Ballot, de recórrer a peu, en etapes realitzades els diumenges, el trajecte entre Cubelles i Arles, i també el detall d'alguns components del Club Ciclista Cubelles que han vingut en bicicleta des de l'Evolú, acompanyats tant els uns com els altres, en l'últim tram, d'excursionistes i ciclistes d'Arles, respectivament. Crec que tots ells són mereixedors del nostre reconeixement, així com la resta de cubellencs que ens han acompanyat avui, i tot plegat demostra que l'agermanament neix amb bon peu i que anirà per bon camí. I el reste d'Europa és digne que sigui considerat i valorat amb la importància que es mereix i que realment té, tant pels que ocupen càrrecs públics com per la resta dels ciutadans, que ens ajuda a estrènyer les relacions entre els pobles i conèixer-se millor i fomentar activitats conjuntes. No vull oblidar que aquest agermanament es fa a base de que Arles i Cubelles tenen en comú un fet tan simbòlic com són els patrons Sant Antoni i Sant Senent, i permeteu-me que els invoqui a ells perquè donguin el vistiplau amb aquesta germanor entre els dos municipis. Una germanor que, a banda de tots els documents protocolaris que es puguin signar, la fem realment amb el cor de la mà. Per acabar, vull donar les gràcies a l'alcalde d'Arles, als seus consellers i al senyor Alexis Prats, president de la Comissió d'Agermanament, i a tots els arleneses per la rebuda que ens feu avui i també amb la que es veu fer en altres ocasions quan Cubelles has visitat la vostra acollidora vila. Aquest acompanyament, aquesta diada tan significativa, no, m'he equivocat, aquest agraïment es fa extensiu a tots els meus convilatans que ens han acompanyat en aquesta diada tan significativa per tots nosaltres. Gràcies a tots, senyor alcalde, senyors consellers, que tingueu un bon dia. Gràcies. Costa, estic agraït al senyor alcalde de Cubelles, al senyor Isidre Pinyol, perquè han tingut la deferència d'invitar-me l'any passat i d'invitar-me aquest any a aquest acte que té molta significació humana, més enllà del protocol, més enllà de les formes, hi ha en multitud d'intercanvis dels nens de les escoles, de persones grans que van a Cubelles i que venen aquí. A mesura que ens anem coneixent, jo penso que haurem aconseguit el que és més important de l'agermanament, que, com diu el Joan, ens sentim més a prop, en definitiva, ens sentim germans. Estic com a casa, gràcies i endavant.
Bravo, bravo, bravo. A Cubelles per signar un protocol de germanament. No marxa amunt, mais... Miraré de parlar un xic més fort. Un dia de gràcia, de reconeixences i que siguem germans de tot el nostre cor. Voldria vos parlar del nostre poble, les Arles de Tec. Sabeu, és un poble d'un torrent que se diu Altec. Aquí, al debut del segle, era un vilatge molt industrial. Tenien les mines de ferro, tenien la fusta amb la duella, tenien els tissatges catalans, i aquí era un poble que vivia de molt d'industrialitat. Malauradament, avui, depuis 1940, quan un aigat va passar dins del nostre poble, tenien també una usina de xocolata, la xocolata Cantalú, que té una renomada nacional i même europea, tot va per. I depuis, mirem de viure com podem, ens recrutgem un xic a tot. Tenim un xic d'artisanat, que encara resta al nostre poble, i igualment tenim un xic de comerç, i avui ens hem dirigits al turisme. Per què el turisme? Perquè avui el coneixiu un munt més que nosaltres, perquè a Cubelles teniu aquesta mar que nosaltres tenim pas, però tenim aquestes muntanyes i creu que avui aquests turistes de tota l'Europa poden venir aquí, passar setmanes agradables, tranquil·les, i som aquí per els acollir. Els acollirem amb un munt de cor també, són sempre ben rebuts a Arles de Tec i per nosaltres és un espoir que faci viure aquests països, aquests pobles que se recroixen en aquesta terra catalana que coneixeu bé, que és la nostra, amb les nostres arrels, amb les nostres cultures i les nostres orígens. Avui aquest poble s'ha fet un esforç enorme, s'ha creat un centre internacional de bàsquet per mirar també de cobrir aquest turisme esportiu que se'n diu, que té molt de moyens també, i avui tenim aquí un centre que acollim totes les equipes de França i d'Espanya, puisque hi tenia l'equip femenina espanyola que era aquí a jugar contra l'equip de França a Arles de Tec, i creu que això és un nostre espoir també, puisque un vilatge de turisme va néixer al torn d'aquest centre, i creu que això és un espoir pel nostre poble. Tenim també la cultura catalana que mirem de mantenir, i això és molt important per nosaltres. Tenim, veieu, els grups folclòriques, escoles que, en fi, jo parlo amb el meu cor i amb les meves origines. Doncs voilà el nostre poble com és. Fem també unes jornades medievales. Aquí us convido a tots, el primer weekend de setembre, de venir a Arles. La Neus, en Joan, han vingut a veure això, és quelcom de meravellós. Tenim tot el poble que és vestit en Moyen Âge i fem reviure una escena de l'època històrica d'Arles de Tec, la revolta dels arlesians contra el capellà. Voilà, i creu que és una imatge forta del nostre poble. Amics de Cubelles, germans de Cubelles, us souhaito a tots una bona jornada i senyora se'n va llegir el protocol. En el Ayuntamiento de Arles de Tec, hoy, 30 de mayo de 1993, nosotros, Isidre Piñol, Albert Costa, proclamamos el hermanamiento de las ciudades de Arles y Cubelles, bajo el patrocinio de la Federación Mundial de Ciudades Unidas, con la intención de promover intercambios culturales, turísticos, sociales y económicos de interés para el conjunto de nuestras poblaciones. Declaramos solemnemente, en nombre de nuestros administrados, nuestra voluntad de respetar los principios de la Carta de Ciudades Hermanadas y aplicar el programa de las Ciudades Unidas con objeto de aumentar la comprensión, el respeto mutuo y la amistad
entre poblaciones de Arles y Cubelles, para procurar abrir camino a la armonía completa entre las ciudades y los pueblos de todas las naciones, en testimonio de la cual nosotros, Isidre Piñol, Albert Costa, hemos puesto nuestra firma y el sello de nuestra ciudad en el presente pergamino. Protocole d'amitié. À l'hôtel de ville d'Arles-sur-Tech, ce 30 mai 1993, nous, Albert Costa, maire d'Arles-sur-Tech, proclamons le jumelage des villes de Cubelles et Arles-sur-Tech, sous l'égide de la Fédération mondiale des villes jumelées Cités Unies, en vue de promouvoir des échanges d'ordre culturel, touristique, social et économique, intéressant l'ensemble des citoyens. Déclarons solennellement, au nom des populations de nos villes, notre volonté de respecter les principes de la Charte des villes jumelées et d'appliquer le programme des Cités Unies afin de développer la compréhension, le respect mutuel et l'amitié entre les gens de Cubelles et Arles-sur-Tech, ouvrant ainsi la voie à l'entente complète sans discrimination aucune entre les cités et les peuples de toutes les nations. En foi de quoi, nous, Albert Costa et Isidore Pignol, avons apposé sur ce parchemin notre signature et le sceau de notre ville. Des chaises peut-être, non? Ça va aller. On va pas plaisir de nouveau, monsieur. Oui. Je suis à bout de film. On pourra... Non. Voilà, la coupe pour les cyclistes. Ah, déjà. Juan.
Ho diu en català. La filla de Monsieur Joan Vidal va vous donner lecture d'une plaque sur le groupe cycliste. El Club Ciclista Cubelles a la vila d'Arles, havent arribat sobre rodes a terres franceses, amb motiu de l'agermanament entre Cubelles i Arles, maig 1993. La coneixes, no? És un petit record d'un pintor de la nostra comarca, Joaquim Rodesca, a la vila d'Arles, en la persona del seu alcalde, senyor Costa. Un obsequi en commemoració d'aquesta diada. La gent de Cubelles ja el coneix. És el castell de Cubelles. Castell de Cubelles. El Castell de Cubelles no han posat el segle, però amb la història de... La senyora Vidal, sisplau. I la senyora Neus Capcet. En Joan diu que ara tenim més coses. Nadal és el 25 de desembre i els Reis és el 6 de gener. El senyor Plas ja es posava trist perquè es pensava que per ell no hi havia res. Res per vostè. És un cul. Ara també el senyor alcalde Isidre Pinyol a la consellera d'Arles, Madó Sargatal. Tinent d'alcalde d'Arles. Ja, Madame Costa.
procurar un vell... Va più vite che a Ah, non è... Non per me tu. Sì, Avvicina aquí. Tireu això, escolta, que estic fotogènic. Que estic fotogènic. Ara sí, ara ratlla el mig. Ara ratlla el mig. Aquesta foto és història, eh? Ei, Ramon, posa't... davant. Que no se't veu, home. De no trepitges el jardí. Senyor Costa ja ens ha deixat posar, vull dir, és que ara diu perquè m'hi trobo el jardí. No et veuen, no et veuen. Han de posar una estroma, que van per tarda. Que vas portar d'aquest home? No entenc. És que a la tarda hi ha una tarda de goig
Sé que Sant Antoni i Sant Nen són els nostres homes, també Cubelles com a abuels. Pues hem fet un grup. Posa-li com cal, posa-li com cal. Això no ho viuràs més, un acte així. No el viuràs més. Gràcies, germà. Senyor Pinyol, allà n'hi ha un, allà hi ha l'altre, i allà hi ha l'altre. Molt bé. Es diuen... Això són els nostres patrons. Es diu Andreu. Andreu. Ens fa molta il·lusió i... Vinga, un altre. Com es diu? Julià. Julià, va, molt bé, pues Julià. Es diu Julià. I ara qui més? Com se diu? Andreu. Un altre Andreu. Molt bé. I un Roca. Andreu Roca, carai. El rei del camí. I Marcel. Sí, parla en català, aquesta gent. Molt bé. Vinga. Ara ja es podeu anar a dutxar, Qui s'ho pensava, això? Qui s'ho pensava, això, noi? Ara, allà ho diré allà. Ja sé que ho fet una cosa també, tots Cubelles. No l'hem mort, en Rosa, ja ens ho ha fet veure, Ja s'ha portat bé? Sí, força bé. Encara no està civilitzat. Com s'ha, Ha anat a Santiago, eh? Ja ho he explicat? Me caixes ja. Ell tampoc està gaire civilitzat. No n'hi ha cap... Ah, no, perquè Dina no va bé. És que amb el senyor Prat, li vam dir, quan vam estar aquí, vindrem de Cubelles a teu, diu, pel dia de l'agermanament. I efectivament, Ho han anat fent per etapes, o sigui, un diumenge feien de Cubelles fins a Quants quilòmetres? Llavors anaven en cotxe fins aquí, un altre dia, des d'aquell lloc que van arribar fins a un altre. I avui han fet, no sé com, 20 Sí, fa bé. Molt bé, suposo que us voleu dutxar ara. I així sempre és una mica oui. Vam estar ben dormir junts. Quan nosaltres vam arribar, ells ja havien sopat. I llavors ells es van esperar allà al bar i llavors vam sopar. Això, mira, això és que no... Ara, heu guanyat sempre el t-shirt. És un protocol. No, Sí, no, ja hi portaves les tisores, exacte. Jo només és que m'aixugo. Hi ha dues tovalloles, te les reparteixes. No t'aixuguis el cul, eh? Et les Cazenove, ils sont pas. Oui, il joue le 13 en orchestre militaire. Et comment elle s'appelle, Francine?
pues no me lo como. Elle se relèvera toute seule et arrivera au monastère avant la mère. C'est sûr. Tout à fait. On ne voit rien. Si. I ser nen en edat és la dent. I abans, a centenars d'anys, en el nostre poble, aquí hi havia un del vostre nom, segurament, un sud, que hi havia segurament molts criatures, nens i nenes, que se deien Pardó i Centen. Aquí al poble hi havia les paperes del ball, Trzeba konsekwentnie na retrecie, co tego представления. Bueno, és aquí d'on que el vam posar l'aigua, quan va arribar... Van buidar l'aigua fins d'aquesta copa. Elle est morte, ça c'était pas la raison. Ai.
això amb una textura com Oh, que ha quedat xulo. La teulada antica, Tal com era abans. tal com era abans. I és per això que vaig portar això, per l'amor de fer-ho. molt maco. Sí, bueno. Hombre, i tant. Va, anem. I aquí la manxa, i allà manxa. Sí, ja he vist ja la... Manxa també, vull dir que Sí, la sí. fan. Aquí amb les herbes de Sant Joan i ell porta el fogot de llenya per anar a fer el foc. Au, guapos! Carai, nois!